Escoltes Ona Mediterrània gràcies al suport de les persones associades. Ajuda'ns tu també. Associa't. Fes créixer Ona Mediterrània. Ona Mediterrània. Moixa Mental presenta Les Indòmites. Una hora de ràdio eclèptica per gent de ment elèctrica. Cercàrem la bellesa, però sols ens vàrem ensenyar la ciència de la mediocritat. L'èxtasi era el nostre refugi i ens va robar la pell, però cap de les escletxes contava una història. Sabíem que no teníem talent i decidiríem viure efímers de 24 hores. Vàrem ser culpables, sostenibles, no deixàrem ni les petjades de carboni que ens pertocaven. Hi ha algú a l'altre costat? Si és així, deixa el mòbil damunt la taula i surt per la porta a desintoxicar-te del món.
som les Indòmites, què? No, què és això? Això són les Indòmites i nosaltres som moixes mentals avui, que mos surten... Quin dia és avui? Perquè mos surten els torrons per les hores, tinc el coll que no ve, si sentiu això... És que tenc un caramel·lo perquè jo ja no ho puc posar. Has fet un ASMR que varen dir que no en faríem en sa vida. Un motherfucker, què? En fet, no sé què fem. Bé, som moixes mentals, perdoneu, ara ja no me puedo controlar. Som moixes mentals. Per exemple, una moixa mental que tinc en aquest costat es diu... Mr. Esperenque. Una altra moixa mental que tinc en aquest costat es diu... En roc negre. Avui venc embafat. ¿Cómo puede ser esto? L'altra banda del Forcefield tenim a Joana Maria Borràs, interpretada per en Joan Sintés, interpretat per en Julen, interpretat per en Joan Cibercip, interpretat per en Joan Jiménez i na Maria Oliver. Ué! Vamos! Cada pic hi ha més gent aquí de dins, jo no ho entenc. Haurem d'obrir les portes i les finestres. Clar, després, però, és que mos entra gent a dir-nos coses estranyes. Però bé, lo important d'avui és que avui és dia 8 de gener del 2024, Dia Internacional de prou dinars i sopars! Per favor, que la gent té coses a fer! Dejadme morir! Dia de fer-se adult. Perdoni? No és el nostre car, avui no fem festa. Prou de pel·lícules al respecte, per favor. Dia de la rotació de la Terra. Ui. Mira que ho hagin de dir. És que, clar, és que així mos van les coses. Dia nacional d'assetjar un home. Eh? No ho sé. Pensava que això era tot l'any. Fer net el teclat. I el dia sense gluten. Dia nacional d'abraçar una gallina. Mirau, estàu gilipolles. Avui... És molt guai, dia 8 de dies. És probablement dels 10 darrers mesos. Estan en top 2 per jo. Jo crec que és ressaca o alguna cosa, no ho sé. És molt guai. Cava o tantes coses així. Avui van néixer Stephen Hawking, que vol mirar des de la cadira dient estàu gilipolles. Bueno, fa nyic. Estàu gilipolles. Elvis i en Bowie. També és dilluns de llaurar. Mirau, no teniu ni punyetera idea. Joan, Maria, telefona amb en Sebastià, que vos donarà una lliçó. Que puta dilluns de llaurar. És el dia mallorquí de seguir esperant paquets en revistes, no de senyors, perquè segur que havien d'arribar, però no sé què ha passat amb un avió, hi ha gent que no estan tots de vaga, o està tothom refredat i en el llit que ja no saben ja ni per on sortir. El titular destacat del dia de la Prest és Empotador de rots desapareix amb 15 milions d'euros. En Tim A. Door havia fet part de la seva fortuna venent pets per internet. Seguiu les notícies a laprest.cat. Laprest.cat és la pàgina de la Prest, que és aquell, com se diu quan tens una revista que és un suplement de Moixa Mental Neo, moixamental.cat. Ala, voleu saber què estic dient aquí? Que hemos bebido? No, què dius? Bueno, ja m'he fet una cervesa moixa. Roba cervesa moixa. Què és això? Una minifalca, no ho entenc. Bé, coses importants que hem escoltat. Doncs hem escoltat Tin Machine. Qui? El grup se nom Tin Machine. És el germà d'en Tim Adore. Quasi. Under the Good. I què passa si un artista arriba als seus límits? Doncs això, com a recordar un bon amic, és o te calles o te reinventes, i això el que li va passar a en David Bowie. O te calles o te mors. Exacte. A final dels 80, i així neix aquesta banda. Aquesta banda se diu Tin Machine, que no la coneix ni Cristo, perquè va rebre molt males crítiques. Per què? Pues perquè, segons conten avui en dia, és una banda que va iniciar el grunge abans de que el grunge existís. Com Matoni. Exacte. I sí. Se sap perquè les bandes de grunge que encara segueixen vius, doncs, perquè no són molts, els van pegar un tir o se van morir drogats. Padrina... Aleshores els reivindiquen com que era el que escoltaven per trobar aquest so que després van tenir. I és al·lucinant perquè, per exemple, en Bowie canta desafinat i surten els videoclips amb barba,
i és una rara avis. D'acord. I mos du secció? Vos duc la secció de que tal volta ens va faltar l'oxigen al néixer. Com és aquesta secció? Tal volta me'l va faltar oxigen al néixer! Per què cridam totes les seccions, per favor? Repe- Jo vinc en ressaca. Repeteix com a cada programa que que és l'únic que cridet, tu. Sí, bé. Que no és vera. Bé, doncs avui venc amb el llibre Rara volumen 2 És vera. i avui duc un llibre... capítols anteriors de les Indòmites. Indòmites. I avui duc un llibre que és el Maelus Maleficarum, el martell de les bruixes, que sí, es va existir, no és un llibre inventat. I, bueno, bàsicament, encara que la casa de bruixes se sol associar a l'edat mitjana, la veritat és que no va ser fins al Renaixement quan va començar a practicar-se en regularitat, aconseguint el seu apogeu durant l'edat moderna, i bona part de la culpa va ser precisament d'aquest llibre. Escrit per dos monjos dominics, Heinrich Kramer i Jacob Sprenger, Sempre tocant els nasos. claro, es va publicar el 1487 a Estrasburg, i és un complet manual per identificar, interrogar i castigar la pràctica de la bruixeria i sobretot a les bruixes, ja sabeu, és a dir, eren bruixes. Va ser el més usat pel caçadors de bruixes, tot i ser molt criticat, que no ho sabia fins i tot per la pròpia església, i una part de l'església que no estava d'acord, però així tot, supos que és com ara. No estic d'acord con los tocamientos, però no digo nada. Però si jo me quedo en les terres, con los niños, ja m'està bé. El motiu principal d'aquest llibre són els mètodes brutals que defensava, però també que el seu autor, el que és curiós, va fer servir un permís de butlla papal. Hi havia una butlla papal que condemnava la bruixeria per revestir-se el llibre d'autoritat pontificació Què? fora el permís del papa. És a dir, ell va dir, això és sagrat. I és interessant, perquè el tractat se dividia en tres parts, que era la primera dedicava a demostrar l'existència de la màgia. Com? Bueno, pues evidentment, amb proves que ara m'ho en riuríem. Existe lo mágico, lo que tengo aquí colgado. Era un tractat de que la màgia, la demonologia i tot això existia. La segona, descriure els mètodes pels quals les bruixes obtenen els seus poders i de quines maneres els utilitzen. Després entrarem en tot això. El tercer, explicar com identificàvem les bruixes i realitzar un procés per a bruixeria, sent aquesta última la que se servia de manual per als inquisidors i jutges. És a dir, els inquisidors i jutges no s'enviraven les dues primeres premisses, simplement aquestes, com fer un judici. Vale? I bàsicament funcionava així. Els acusadors feien preguntes on l'única resposta podia ser sí. Com que el llibre es prenia com a font d'autoritat, doncs aquests sis ja les convertien en bruixes. Per exemple, aquest ànec que ara esteu corrades de color blanc, sí, és una bruixa. Talment, No sembla que sigui massa antic, no? Això no passa ja ara. No, clar, això, vamos, se segueix fent aquestes coses. Clar, per altra banda, a més, el llibre conferia, a través d'aquesta bula papal, conferia als inquisidors una presumpció d'infal·libilitat, és a dir, que a pesar de que contestassin que no, si ells deien que eren bruixes, havien de ser bruixes. I per què escriure un tractat sobre això? Si tanmateix és el que jo digui. Bueno, per supost perquè... Perquè no sabien llegir. Clar, a part, primer que no sabien llegir i segon perquè els donava una certa reputació, suposo, en aquell moment, entre certes estances. Si Sura és bruixa i si s'enfonda és humana, era això. Clar, és això, bàsicament és això, és a dir, és sí o sí. I, vale, després també tenia una cosa, i és que si tu te negaves o intentaves llevar-li la raó, si eres extern en el judici, el que feien era també deien que tu estàs embruixat o que també eres una bruixa. Per tant, la gent se callava i bueno, pues les cremaven i les torturaven. Si voleu una curiositat d'un trosset de llibre curtet, perquè jo m'he quedat flipat. Sí, dalt-li. Pel que fa a la nostra segona investigació, quina mena de dones són més supersticioses que altres i infectades de bruixeria, s'ha de dir que es va mostrar en l'estudi precedent que tres vicis generals semblen tenir un domini especial sobre les males dones: la infidelitat, l'ambició i la luxúria. Per això s'inclinen més que altres a la bruixeria,
les que s'entreguen a aquests vicis. D'altra banda, ja que dels 3 vicis, l'últim, el de la luxúria, és el que més predomina, sent les dones insaciables, etc. El llibre posa etc. Se segueix que entre les dones ambicioses resulten més profundament infectades les que tenen un temperament més adorós per satisfer els seus repugnants apetits. I aquests són les adúlteres, les fornicadores i les concubines del gran. Ara bé, com diu a la bula papal, hi ha certs mètodes per mitjan del qual infecten de bruixeria l'acte veneri i concepció de l'úter. Primer, portant les ments dels homes a una passió desenfrenada. Segon, obstruint la seva força de gestació. Tercer, eliminant els membres destinats a aquest acte. Quart, convertint els homes en animals per mitjà de les seves arts màgiques. Cinquè, destruint la força de gestació de les dones. Sisè, provocant l'avortament. Setè, oferint el nen dels dimonis a part d'altres animals i fruits de la terra amb els quals operen molt d'anys. No, jo crec És una flipada, és que és molt heavy. I això va existir, vull dir, no és un mite de pel·lícules, ni és una cosa de fantasia, això va existir. Per cert, molt manco a Espanya que altres bandes, però bueno. Jo crec que no poden afegir res pus, jo he quedat petrificat i ara podríem fer o una secció o escoltar una cançó. La tranquil·litat. Que d'això eren 16 Volts Suffering You, perquè no mos poden sofrir pus. 16 Volts és una banda de rock industrial estadounidenca creada per Eric Powell, que amb aquell llinatge no podria ser un altre.
amb altra gent quan se'n va a fer directes. Creada a Ferrabo les orelles ortopèdiques perquè està creada el 1988 i segueix en actiu. Segueix en actiu. Clar, com que no se pot barallar amb ell mateix, doncs, clar, passa el que passa. És un one band man d'aquests. És una banda només d'un sol tio. És un projecte unipersonal. Unipersonal. Sí. Així que és un jo me lo com, jo me lo guis. Bien. De tota la vida. Lo de Powell fent metal d'aquest elèctric i tal, amb L, Powell, però és un xiste, no? Com això de la banda? Powell. Powell. Bé, com que no, la banda no té res més d'això. Cercau de dins la discografia, que teniu dècades per investigar, però a banda d'això podríem fer una altra secció, escoltar una cançó o... Preguntes absurdes! Perdoni, com? Si fóssiu un postre nadalenc, quin seríeu? Ja en tenc un molt bo. Perquè, a més, no m'agrada gens. Tu saps que quan tu fas Nadal, tu compres torrons i postres i tal, i llavors el mes després menges les restes de que la gent no se menja, que és el que no li agrada a la gent. És més. I què és el que no li agrada a la gent? Sí, n'hi ha uns que són com si fossin com unes ametlles que són de neula i de dins són de postre de torró. Això encara se fa? Sí, que se fa. I això no vos agrada? No m'agrada. I t'han de fer amics? Jo te donaré les merdes que no m'agraden allò. Vinga, perfecte. Ja m'encanten. Quines no t'agraden a tu? N'hi ha unes, segur. Sí, de las de ir de fiesta también, ¿no? De las de ir de fiesta. Mister Perequer? Roscos de vi. Sí. Roscos de vi. Són els darrers que se menjaven de la catsa de polvorons. Però per què? Val, sí, clar. El meu germà, ja me'l barallam, i ma mare diu, ai, no, m'enduques... Per roscos de vi. Roscos de vi, perquè al teu germà li agraden. I dic, mamà, però jo també. Perquè són un gust adquirit. Això no t'agrada d'entrada. Com que no? No. A quina edat? A jo ara m'agraden. És com la cervesa, no? Que fins Exacte. les 200 primeres no t'agraden i llavors te les veus de 4 en 4. Fins que trobes les bones, no? Clar, Jo no seria cap, ja no puc me surt el torro per les hores. Si fóssiu una frase de cunyau, quina seria? Cunyau. Misclisme ni feminisme. Mis. Has fet molta ràdio. Sí, no? Clar, i qui supera això ara? És impossible. No, jo probablement i és una cosa que m'ha fet molta gràcia durant aquest cunyadisme del 2023, que són... Vos heu fixat que hi ha moltes ratxes blanques en el cel i mos estan com se diu això? Fumigant el cervell? Tenc sort de votar-me la meitat d'això. Jo seria la pobra de la sopa que quieren. Si fóssiu una plantació, de què seríeu? De marihuana, fijo. O sea, què coño havia de ser? O d'èxtasis. Se cultiva l'èxtasis. Sí. Tu creus que també és... Prova de sembrar-ne un. Sí. Jo què sé, jo de plantes se moren totes, no en tenc ni idea. Girassols. Ok. Jo seria una plantació d'auberginis. I ja està. O de catxofes. O de carabassins. De marihuana amb catxofes. O de croquetes. Si fóssiu un regal de Reis, quin seríeu? Sí, clar. Estem en aquesta època. Jo no podria pensar en altres coses, ja. Però és que En sèrio? És que totes les preguntes me duen allà mateix, Joan. Marihuana. Auberginis. O drogues o sexe. I no puc sempre ser qui enuncia drogues i sexe. Sí que pots. De fet, te canviaré el nom interpretat la setmana que ve. És obvi i evident. Una camiseta. No, és obvi. Seria una mistres. Series un regal amb tu mateixa, clar. Clar. Una llanderada seria. Et Seria una cercle que clatellada s'atanca. que et defondria els dents. O algo, no? Roc negre? No, m'agrada lo de l'amistes perenc, és a dir... Sí. Però la van a copiar aquí. No, però en vez d'una mistre, jo què sé, sempre m'ha fet molta gràcia del món aquest
d'aquest món és aquestes bolles que se posen a la boca perquè no xerrin. Sí. Això és molt interessant. Sí. Però no només a la part sexual, sinó és... Ja, posa't això, una estona. Com que posa't això? Tu li poses, Ara t'ho poses això. Jo podria ser una olla express. No, un Lego, que són suecs. Un calcetins. No, una botella d'alcohol. Sí. Estem indecisos avui, És estorra. Si fóssiu de dretes, franquistes o tinguéssiu un cúmul de microplàstics dins el cervell, quina pregunta seríeu? Què fas aquí tan tota sola? Ai! Me sent greixós. Roc negre? ¿Qué? Que si quiero, que si tengo. ¡Coño! ¿Pero qué dice? Tot en una. Com si fos una pregunta, saps? Una seguida. Ja podria ser com la papella de coixa. I mira, arribats aquí, perquè ja no tenim més programes. Ja no tenim més programes, que ja no tenim més preguntes. Bé, si n'hi havia, però no les direm, perquè si no les acaben totes. Podríem escoltar una cançó o uns consells meravellosos com aquests? Crec. Sí? No? Escoltes Ona Mediterrani, des de la 88.8 de la freqüència modulada. Fins dimecres que ve a Eroski, mandarina clementina a pes a 1,49 euros al quilo. Filet de vedella balear al tall a 12,99 euros al quilo. Orada d'entre 300 i 400 grams a 195 euros al quilo. I pernil dolç Bon Natur Regal al tall a 12,39 euros al quilo. El millor preu a supermercats Eroski. Ets un apassionat de la literatura i l'escriptura i a més ets creatiu? Si tens entre 14 i 18 anys, el concurs literari Amic Ficcions és per tu. Per participar només has de crear una història de ficció dividida en 3 capítols i podràs guanyar iPhones, Playstations, iPads i auriculars sense fils. Informa-te'n en el web ficcions.cat. L'organitza l'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació. Per entendre el crepuscle en 100 estels, heu de pensar en un magazín de 5 hores, un temps durant el qual tindrem notícies de ciència, d'educació, de filosofia, entrevistes. També parlarem de cinema, de música, tot això i més. 5 hores de ràdio, ara bé, amb píndoles d'1 hora cada una, de dilluns a divendres, aquí, a Ona Mediterrània, el crepuscle en 100 estels, a les 9 del vespre. No desconnectis, clica m'agrada al nostre Facebook i segueix-nos a Twitter, Ona Mediterrània, sempre activa a les xarxes socials. Escoltes Ona Mediterrània gràcies al suport de les persones associades. Ajuda'ns tu també. Associa't. Fes créixer Ona Mediterrània. Ona Mediterrània. Escoltes Les Indòmites. Segueix-nos a totes les xarxes com Moixa Mental i escriu-nos missatges d'odi i amor a moixamental@gmail.com. Ona
què és aquesta meravellositat que quasi hem coincidit? Aquests són Molchat Doman. Perdoni? Molchat o Molcat, com se pronuncia? No ho sé. Suddo, la cançó és. Són de República de Belarus. Són un grup post-punk, sigui el que sigui això. Vos ha sonat dels 80, però són del 2017. Increïble. Jo vaig conèixer aquesta cançó amb un muntatge amb en Manson. Sí? Fent aquella entrevista, no. Quan tu declares, la declaració per l'assassinat del fill de... Anem fins avui. Perdoni? La família Manson m'encanta. Varen assassinar el fill de... El baile de los vampiros? Sí. Pederasta? Polanski. Oigo voces. Tenim un veïnat o algo així, senyor? Entre? Perquè aquesta gent se va fer així coneguda fa 2 anys o així. Sí, perquè se varen viralitzar un munt de memes que utilitzaven precisament aquesta cançó. Home, clar, normal, perquè en plena Marimba número 3 del teclat MIDI. Doncs imagineu-vos en Manson fent aquells aspavientos, com se diu en català? Espavents? No. Però cap de dins, aspirat, digues. Jutipiris. Jutipiris són només sense cara. No, cap de dins? Perdó, és que jo he arribat a la vostra conversa després. He fet un... Estem tenint un moment d'aquests ultratemporals. Sí. Sí, no sabem... Però si estem en el 1002 o alguna així, no? L'any 1002, perdó. L'any 1002. Més o manco, segons... Sí, clar, segons en flamenco, sí. En flamenco. Capítol 39, any 1002. Segons flamenco. 1000 anys menys, sí. Anteriorment, a les indòmites. Però perdoneu, senyora... sí, que meme de Manson fent jutipiris en ses mans i de xansos amb aquesta cançó. Exacte. I un seguit d'imberbes fent vídeos d'aquests curts... Com se nom aquesta xarxa social de vídeos? TikTok. El tiki-toki. Exacte, el tiki-toki. Senyora Elisa? Que m'adú un altre moment meravellós que he viscut recentment, quan he sentit la conversa de 2 persones en els seus 20 i pocs, dient-se una en l'altra, posant-se una cançó de Blondie. Sí. Els coneixes en aquests? Venen en el Mallorca Live i l'altre dient, me suenan, sí, se han hecho virales. I què? Perdoni? Meco, vine cap aquí. Clar, però és que pareix tot és viral o no existeix. Hi ha un joc de col·locar cançons per ordre cronològic que han jugat, és molt divertit, han jugat en sonet i clar, té 9 anys, quasi 10, i no, jo és que conec només les cançons bones, que són de 2014 cap on van. Bueno, però... Siéntese. No, ara anava a dir que ja nosaltres també ens passava, però no és cert, no ens passava a nosaltres. Clar, és que jo és el que no entenc, no ho entenc. No passava perquè escoltava música... No, perquè escoltava música dels anys 60 i dels anys 50. David Bowie serà la Rocío Jurado de la generació que ara té 10 anys. No. No. Sí, és impossible, no pot ser. Nosaltres xerrarem de... Bé, vosaltres, perquè ja no m'agrada en Bowie. David Bowie, en Prince eren meravellosos. I els nins, quan tinguin 30 anys, diran ¿eso qué es? Es como una ola, no? No, però ja ho fan, que és, però una cosa és que ells són la Rocío Jurado, hi ha molta diferència. De menys, la Rocío Jurado tenia més putilles que en Bowie. Però per això, la nostra Rocío Jurado serà el seu Bowie. Sí, no. És al revés. Doy sesión, senyora. Vuelva usted al tema. Senyora Mistress Perenque. Esclar. Moixes d'avió. Com? Moixes d'avió. Moixes d'avió! I per sortir falta la R. dels anys 20 del segle passat, dels París dels anys 20 del segle passat, que feia una temporada que estava allà, que només duia moixes d'aquella època, avui duquen a Catalín Caricó. Molt bé. Anna qui? Catalín Caricó. Anna Catacaricó. Que és una bioquímica hongaresa, nascuda al 55. O sigui, és una moixa d'avió gairebé, o sigui, actual. Molt bé. Premi Nobel de Medicina de l'any passat. Junt amb un senyor.
Un senyor que vestia relativament bé per la seva edat. Ah, que fort. Els varen distingir amb aquest premi pels seus descobriments relatius a les modificacions de parts de bases de nucleòtids que van permetre el desenvolupament de la vacuna ARN contra la Covid-19. Era un treball que havien duit a terme ja feia 15 anys. Bastant abans. Exacte. Cosa que demostra la importància de la ciència de base, no? I l'investigació. I de la gent que sap el que diu. De la investigació de base. Clar. Què passa? Un altre... Això m'ajunta amb una altra de les meves seccions, que són llibres que no llegiré mai. Llibres que no llegiré mai! Perquè no t'entens, no perquè no me semblin interessants. Que és que aquesta senyora va publicar ara fa 3 o 4 mesos... Dibuixet de molècules. La seva autobiografia, que era la meva vida en ciència. No? La teva. La seva. Abans de que li donassin el Nobel, eh? Exacte. No va ser avantatgista. No, abans. I li van donar el Nobel per això, perquè la seva autobiografia per sous dos uns cabrons petits. Clar, però és curiós, perquè és veres, abans de que li donin el Nobel, abans de que la seva antiga universitat, de on l'havien engegada ja feia 20 anys, l'havien, o convidada a anar-se'n, perquè no complien amb els requisits mínims per donar classes en aquesta universitat. Quan li donen el Nobel d'aquesta universitat, és que tu et dona... Va treure pegatines en la seva cara. Aquesta feia feina aquí, perdona, fa 20 anys. Deixeu-me endevinar. Els requisits mínims era tenir penis. Demostrable. No, o teòric. No? Se suposa que l'han engegant perquè no publicaves lo suficient. Clar, ella diu a la seva autobiografia, o sigui, la seva versió, abans de que li donassin el Nobel i abans de que s'hagués d'explicar o tal, ella conta com tal vegada el seu caràcter o la seva manera de fer no encaixava en el món acadèmic. Perquè un món on se prèmia per damunt d'altres coses el volum de publicacions que tens, per damunt la qualitat del treball, saps? I va dir, me va a comer Tolkien. ¡Hijos de puta! Senyor, per favor, tanqui la finestra. L'engeguen i se'n va, després se'n va a una empresa privada, biotecnològica, alemanya, i que és on continua la seva línia d'investigació, no? I que la du a acabar, no? I a salvar-nos el cul tot. Exacte, i a salvar-nos el cul en ciència. Ai, m'he equivocat de frase de cunyau. Clar. Ara he recordat la frase de... Sí. Perdó, no sé què heu dit, sinó la de... És que han descobert que... Quina capacitat, no? S'han mort 22.000 persones que el tractament de la Covid era erroni. Ah, ja, sí, clar. I és... Fa bon dia, eh? Tenc una anècdota xerrant de morts. Perdona, ho hem de fer... això ordenat. Podríem fer una cançó? Una anècdota. Però és que era espontània, no era una secció. Perdó. Que han xerrat de morts, tenc una anècdota que m'ha passat l'altre dia. Perdoni? Amb un mort. Bueno. Ai, alerta. Vinga, intentaré no derrapar massa de fora de la línia, vale? Quina línia? Ja no la veus, ja no la veus, la línia, vale. Com que massa? Bé, doncs l'altre dia estàvem fent una cervesa així amb uns col·legues i m'he fixat que una companya que hi tenia davant estava morta. No. Que duen calçons texans nous, no? I vaig dir, ostres, quin calçons texans nous m'agraden, és un estil així com retro vintage i tal, i em diu, sí, són d'una tia morta. D'una tia seva o una tia qualsevol? Una tia seva morta. I resulta que aquesta senyora, pues, que li agrada fer aquestes coses. És a dir, vestits... Matar gent? No sé si la va matar o no. Amant, perdona un moment. És que jo ara he tingut la visió d'algú despullant una morta per posar-se la seva roba. Estic xerrant d'això, de fílies. A veure, Però era morta seva? Sí. No, això no ho sé. L'havia morta ella? No, això no ho sé. Són dues preguntes diferents. La morta era relacionada amb ella? Una tia seva.
Ah, d'acord, sí. No, és que, mira, he trobat una morta pel carrer. Tres calçons. Demà és UCI, no? Un infart. Pantalones que veieu. Un ictus, que jo sé. He menjat massa torro. No, bàsicament, però no sé si... No, contestant la teva pregunta, no, supos que no dins el baúl, sinó que vas poliar el seu armari o qualque cosa, jo que sé. Per altra banda, jo que sóc compradora de roba de segona mà. De morts, bàsicament. Clar, bàsicament, quan tu vas a una botiga de segona mà i veus armaris sencers de... No saps si estan morts o no, però no els coneixes. No, és una constatació. Tu veus, algú ha buidat un pis. No, sí, clar, evident, però no els coneixes. L'altre dia que me vaig trobar una caixa plena de llibres i tots eren l'armada no sé què, Però què fes comprant armades? No, era una catxa de llibres a davant un contenidor. Val. I tots eren relacionats amb un senyor, amb un senyor que s'anomia Francisco. Francisco, sí. I relacionats amb l'exèrcit. Però aquests... El problema és que després en surten nous, perquè aquests si se moren tampoc no ho saben. Me feis por. I ho has dit jo. Clar, saps que ha mort. Clar, doncs ara, queda't amb aquest mort perquè... En aquest no li robaries la roba. No. No me xerris damunt tu, que sembla que no ets tu. Que dius per en què gravada? Paraula de la setmana. Moltes gràcies. És que no sentia... No, si me xerrau, especialment tu, a la vegada contigo misma, no senten res. Mira si doblegam l'espacio-tiempo. L'espacio-tiempo i el ciberespacio. Heu duit paraula? Clar. Sí. I d'endavant. Quina paraula has duit? Gavedal. Què? Com? Gavedal. I què vol dir? Vol dir el recipient de fusta de format quadrangular per rentar-hi els plats i per a posar-hi el menjar dels porcs i d'altre bestiar. Nosaltres li donàvem a un gavedal rodó. No, però ja està. Quadrangular. El dubte que me sorgeix és si és el mateix recipient de fusta. Que es cura amb el que se li dona el menjar. Exacte. Probablement. És un poc confós. Si un plat pla o és un plat fondo. És un plat fondo o és un plat molt fondo? O plat pla. O semifondo. Vale. No pots dir aquesta mirada, que encara no m'ho han posat les càmeres. No te poden veure aquesta caiguda de pipelles que has fet. Continuï. La tercera excepció és gran quantitat. Ok. A gavedals. Qui té un porc al gavedal passa un bon Nadal. Per Nadal, les ovelles al gavedal. Però no era per porcs. Això no ho he entès. O s'escuren les ovelles amb els plats. No, les ajuguen. Ajuguen els plats. Deu tenir... Algo, però que nosaltres no sabem. Perquè som ciutadans i empaltats. Som ciutadans empaltats, clar. És confós. Aquí el conco ha estat una mica confós. Avui. Si només fos aquí. Era confós la seva sexualitat i tot. Estem moll en el... Sí. És del llatí gavata, que vol dir plat gran. Ja està? Sí. Per què cercar més? Roc Negre? Endui? Sí, jo l'altre dia vaig mirar en quines paraules havien entrat en el Diègenes 2023 i una que està molt de moda, que se diu gentrificació. La gentrificación! La gentrificació! Sacos de mierda! Bé, bàsicament és una paraula femenina, transformació socioeconòmica d'una àrea urbana, generalment degradada, caracteritzada per la rehabilitació urbanística o arquitectònica, que afavoreix l'arribada de població amb poder adquisitiu més alt i del turisme i el desplaçament de la població original. És a dir, bàsicament el que ens està passant a Mallorca a punta pala. Calabaix, zona degradada, venen les maricones, fan un bar, tothom se mescla i de sobte te pintant la façana i te venem el pis 4 pis més car. Espera un moment. Acabes de dir d'una manera tapada que s'ocupa dels gais.
No. No. Vale, no, era perquè t'explicassis. A la segona part, sí. Vale. És a dir, primer, els gais tirats fan renovació del centre i quan la gent s'ajunta venen altres gais blancs cis i compren per 4 cops és això. Però hi ha un suec aquí enmig que ara no sé on col·locar-lo. Gay. Suec. Sí. Puc anar més enllà. Un gay suec amb mono de biciclista. És que, clar... I perdut per Palma. No, les sabates, aquest caminar. Clac. Les sabates d'ànec, aquestes. És ja la tercera vegada que me diuen clar, perquè els Reis venen amb el color que m'agrada molt i és, sí, perquè no vares dir en un dels primers programes que les TVOles t'agradaven d'aquest color. Hòstia, clar. És que la gent mos escolta. I mos entén. Etimologia més... Quina etimologia? Si l'acaben d'incorporar ara, no té etimologia. No té etimologia. Gentrificació. De gent i centrificació. Però no... És un portamento. Clar, però estem vagos, és del llec, i no han posat de l'hombre. S'ha metido con el llec. No quedarem aquí, jo vos diré que la meva paraula és quebot. Que m'agrada molt aquesta paraula, perquè, mireu, a València és cap gros, és a dir, caparrot. Però, la que jo la conec és granota jove, sense cua, i amb brànquies. Però això només se diu a Sant Feliu de Guíxols, Alacant, Artà, Pollença i Solla. Com és això, mem? Com és això? Deje l'alcohol, senyor Alcover. No, clar, perquè... No, però... És a dir, hi ha coses que s'expliquen en què Mallorca se va repoblar de zones de Catalunya. Aleshores, qualque cosa van dur. Només de Sant Feliu de Guíxols i Alacant. Bé, tercer, l'arba de moscard, que té forma llarguera amb un cap relativament voluptuós i se cria per dins les aigües embassades. Això només a Mallorca i a Menorca. Doncs això. Insecte... I ara ja m'agrada molt perquè... 4. Insecte de la família dels libèl·luls. Libèl·lula de pressa. Només a L. Mallorca. Què és L. No ho sé. A Lloseta? A Llarito? Bé, és igual. Sí. Llubí. Llubí. M'agrada molt L. Mallorca. Ara diria sempre, d'on ets? D'L. Mallorca. De C. Mallorca. Jo som de Camposo de Mallorca. Campos del Puerto. Però bé, ja duim un granot, un moscard, bé, les larves, un insecte, una libèl·lula, bàsicament. Però també és un ocell de la família dels irurris, que és un cotil riparària, no? Només a Mallorca. Sí, senyora. Però també tenim un peix de la família dels gòbits, sí, senyora. A Balears i a l'Algarve. Algèria, no ho sé, no sé on. Però, aleshores, és un sinònim de deixances. No. D'una cosa amb cap gros. Si val per tot... D'un caparrot. És un caparrotí, però no, sí és un ocell. Amb el cap gros. És un ocell. Sí. Són... Volverán los oscuros cabots. Los cotils reparàries. Sí, d'acord. Un ocell amb el cap gros, no és vera? Exacte. O una libèl·lula amb el cap gros. Ja. O un d'allò de Saigo amb el cap gros. I puc dir com els de Imacameo? Clar. Calaputins. Calaputins. Però els calaputins, els calàpots són els amfibis aquests, no? No, perquè el cabota és la larva. Exacte. Quan assimila també a les de moscard o les de qualsevol altre bitxo que tingui forma larvària a dins aigua. En socar gran. Clar. Vale, o un ocell que no va dins aigua, ja t'ho dic ara. I tampoc tenen el cap especialment gros, eh? Doncs no sé de on ve la dels cabots. Clar, és que jo... Perdoneu, de Mallorca. A Mallorca, això, un cabot. Un xibot. Etimologia derivat de augmentatiu de cap. Ja està. Però no seria caparrot. Caparrota, un xiparrota, no un cabota. Bé, és igual, ja està. Prou. No m'agrada ja aquesta paraula. Votem. Mr. Esperenca? Cabot. Un rac negre? Gabadal. Ja m'agrada, és que jo som massa modern, jo vot per gentrificació. No la sé dir, és com dentífric, gentrificació.
vamos a tener un problema ahora. Tenim un problema. Sí, exacte. No en futuro contemporáneo. Presente contemporáneo. Quin era? Avui mos toca fer Pedro Petisoro perquè no els hem explicat a les darreres Force Field com funciona el tema. Joana Maria Borràs, interpretada per Joan Jiménez i Maria Oliver. Votau-nos una paraula que estem en empate tongo. Teniu micro? Ha dit, no m'agrada el que deis, sou una panda de... Ha dit com a moltes coses, però aquesta panda Ja ha tan fet una cosa lleig en verdit. Sí, un digitos impudicus. Que sabeu que el romans els fan de Sant Revés que nosaltres. I indica-mos, diu que guanya Cabot. Clar, la meva paraula. Tongo! No. Perquè jo som una persona honesta, quasi sempre, direm que la paraula que ha guanyada és la de Mr. Esperenque, que no me'n record. Gavadal. Això, veus. No pot guanyar aquesta paraula perquè... Sí, i l'heu d'emplear a partir d'ara. No, quina paraula? No la diguis. Quina paraula és? Gavadal. Sí, sí que se'n recorda. Vale, ja està. No, me'n recordo perquè l'he apuntada. Però el de que Gavadal. Clar, però no la podem emprar mai. Com que no? Ja no tenc animals, que meu. Però bones cures. Nosaltres sí, però li donem menjant espals amb un plat rodó. No és ni de fusta, és codat. Hombre, ja. A ver, senyor, per favor. Treu cebolla aquesta. Per favor, que recorregli la porta, perquè tothom pot entrar en aquest estudi i és un puta drastre. Sí, senyor, no mos importen els seus porcs. Per favor, Joana Maria Borràs, posa ordre perquè això és un desastre. Mira, saps que ara mos pagarem amb aquest senyor que canta. L'altre dia me vaig oblidar d'un regal i el Sebastià me fa així, perquè era una tassa, i me fa un gest i dic que si va beguda, no va beguda. Mira, escolta'm això i ara xerram. Deja les drogues. Toxic, I don't wanna pose it. I'll make some noise. We can do it all night in different poses, increasing doses and fly, and fly, and fly away. Baby, I can be a sky. You can fly and you can dive. I can please you bed all night. I can be your cat. I can be so mad. Only if you let her get a satisfaction. Boy, love is toxic. I don't wanna pose it. I'll make some noise. We can do it all night in different poses, increasing doses and fly, and fly, and fly away. Baby, I can be your sky. You can fly and you can dive. Baby, I can be alive. Baby, I can be your sky. You can fly and you can dive. I can please you bed all night. I can be your cat. I can be so mad. Only if you let her get a satisfaction. Don't get my satisfaction. I can be your cat. I can be so mad. Only if you let her marry with a mansion. You get a satisfaction. Baby, I can be your sky. You can fly and you can dive. I can please you bed all night. I can be your cat. I can be so mad. Only if you let her get a satisfaction. I can be your cat.
tengo una sobrasada. Tu pots cantar aquí damunt el que vulguis. Veus? Això és el nou d'això mallorquí. Això sí, ho hem de fer. I a més, ja preparo. Això es diu Satisfaction, és a dir, és impossible de trobar aquesta cançó, tenen que no sabem qui putes és. No he trobat entrada ni... Cap referència ni res? No, això és una cosa que de sobte apareixen a les xarxes i dius, això mola, però mola per és... Té groove. Sí. Perquè nosaltres som aquí... Pot cantar el que vulguis aquí, que és meravellós. Però bé, ara hem de fer una cosa que m'ho diu ma mare, que no mos despedim i que el programa se talla. Perquè no... Però no és vera, això, sempre mos despedim. El que passa que de vegades mos despedim tard. Quan ja ha acabat el programa i no tot seguim xerrant. Però clar... I clar, la Joana Maria Borràs no mos despedeix, no mos diu res. Jo m'he deixat una cosa, no? Què? Que un vers que els robaré en el de Molxat d'Home. Que és, hi ha algú assegut a la meva ombra. No et seu. No et seu? No et seu, és d'en Lipó. Ara vos voleu fer... És d'en Lipó, poetes xines del segle XII. Sí? Ara vos voleu fer... Que sabeu... Vinga, cercou, crec que s'està tirant aquí un farol que te cagues. Té un altre molt guai, que és jo, la luna con mi sombra, ja som els tres. I si hi ha un altre té aquest vers, un altre poema. En sèrio? T'ho juro. Tenia una discussió sobre les lletres d'aquests senyors. Ma mare diu que no mos despedim, que això són les indòmites, som moixes mentals i hem estat... Mr. Esperenque. En rock negre. Na Maria Oliver... no, perdona. Na Joana Maria Borràs, interpretada per en Julen, interpretada per en Joan Cintes, interpretada per en Joan Ciberxip, interpretat per en Joan Jiménez i na Maria Oliver, o s'en revés, per na Maria Oliver i en Joan Jiménez. Sí, que yo soy Naman Nolem, el señor conocido como el ciberespacio, ese que no sabemos si es hombre o mujer y que no entendemos cuándo habla ni cuándo escribe. El eso. El it. Que ma germà me va dir que era com una cosa que no està en els deixances, no? El que no era com una cosa que no està en els deixances. 4. 3. 2. Adéu.